etern, ni els calés, ni la feina, ni els amics, ni els amants. Somnis somiats, els moments viscuts, són com fulles al vent. Se les emporta el llai capriciós, l'estat tornat. Tornaràs a sentir, tornaràs a plorar. La música, i no només la disciplina, sinó la indústria, el treballar en això, et condemna a viure sempre en precari, perquè és una disciplina o un art tan sensible al canvi i que el promou tant el canvi que mai et sents segur en cap de les posicions en les que et trobis. Fins i tot això que dic del 2010, que hi ha un abans i un després, perquè a partir del 2010 ens podem plantejar la possibilitat de ser músics. Nosaltres en realitat ja ho érem músics. El que passa que simplement la realitat ens ho aprova, no? El mercat ens diu, escolta, doncs sí, podreu treure la part central dels vostres ingressos a partir de la música. Si no hi ha res etern, ni la ressaca de dia, ni la botella de nit, els somriures forçats, els sanglots fingits, tot com paraules al vent, malentesos passats que arreglaràs qui sap quan. Tornaràs a sentir, tornaràs a plorar, tornaràs a veure, tornaràs a viure, tornaràs a tremolar. Finalment, el que fem és música popular, són cançons pop, i això també és una disciplina que no te l'ensenya ningú, que l'aprens a base d'escoltar-ne, a base de veure les cares que posa el públic, a veure de seguir escoltant nova música, de seguir veient les tendències cap on van, què és el que t'agrada, què és el que no t'agrada. I també, al costat d'això, que és merament estètic, et diria, que són decisions formals, al costat també hi ha la situació, diguéssim, més material, el fet d'accedir a un estudi per primera vegada, no? Per primera vegada poder escoltar-te bé la veu, per primera vegada poder comprovar com toques la guitarra. Llavors t'han de dir, hòstia, doncs no, el so que emeto no és tan bonic com el que jo em pensava que feia, o el que jo sento aquí. Quan entres en un estudi, diguéssim, professional per primera vegada, també tens per dir professional, un bon estudi, veus la pàgina en blanc i dius, ostres, aquí m'hi cap això, aquí m'hi cap... I llavors, al ser, com som Mishima, doncs 5 músics molt inquiets, amb tots amb idees creatives i tot això, doncs hi ha fins i tot una situació de competència, a veure qui fica en aquell moment de silenci la seva nota, la seva pinzellada petita, no? I llavors, doncs, això en fases pot ser fins i tot una competència violenta que va en detriment de la cançó. I llavors l'aprenentatge d'una banda, el desenvolupament d'una banda, jo crec que consisteix precisament en saber posar-nos tots al servei de la cançó. Veig que tu també, potser sense saber-ho, en algun moment has volgut ser una cançó. Potser sense saber-ho, en algun moment, fins i tot es creu en la Quan jo estic sol a casa i componc una cançó, l'estic component i m'agrada, si l'enregistro, quan pitjo, gravar és gravar el que et fot nerviós. Quan dius això és per sempre. Mentre tu la compons, no em poso gens nerviós. No et poses gens? Gens. Quan estàs inventant... És un gaudi. Et diria que és la part més meravellosa que hi ha de fer música. Que és la part en la que la teva cançó, aquella primera idea que tens, pot ser totes les cançons del món. I això és infinit. Allò et sents tot poderós, ets el millor compositor de la història de la música, estàs en contacte directe amb els déus, i llavors vas prenent decisions, vas tancant les possibilitats d'aquella cançó a la cançó que finalment serà, i això és un procés que és bonic, però alhora també té aquesta part frustrant. Quan entra el moment d'enregistrar aquelles primeres notes, aquí és on et fots nerviós. I llavors, imagina que la teva psicologia sigui tan fràgil com perquè tu estant sol a casa sense que ningú et fiscalitzi, tu et fotis nerviós. Això vol dir que tu tens aquí la mort, saps? Ara vaig a escriure per la mort. Si totes haguessin de desaparèixer o de morir, hauria d'aprendre a mirar cap a un cel buit i veure en l'absoluta foscor del com gloriós, tot i que això em costaria una mica més d'un dia.
que és més important un crit de vegades que afinar la nota, no? I vaja, això és el que intentes buscar. També a l'hora de compondre, també acceptar que poden haver-hi bàsicament dues maneres de compondre, una que és buscant dir la veritat o buscant la bellesa d'una forma més ideal, i l'altra al revés, jugant amb les formes, el joc, el pur entreteniment, i llavors aquesta frescor és més important. Per tant, acceptar aquestes dues maneres de fer, no? Una cançó que portes anys pensant en ella i una altra cançó que et surt com un joc. Gràcies.